però n'hi ha dioica, que és una mica més tòxica, però quan te tòxica per anar. Aquesta masia ve de la família Ros, que suposem que un cert dia era Llobet i podria haver-hi una senyora que es va casar amb un Ros i va perdre el nom de Llobet i va quedar el nom de Ros. Aquesta masia, pel que tenim entès, és del segle XIV o XV. És una masia molt petita. Jo considero que en molts casos havia sigut una masoveria, com n'hi ha dos o tres de petites escampades per aquests als costats, i que devia ser d'un mas molt important que hi ha, que en diuen a Can Busquets, o bé a Valldoreix una que en diuen a Can Major, que ara li diuen a Can Rosàs. Això havia sigut abans tota una finca de vinya, i degut a la filoxera el meu tataravi ho va plantar de pins. I això és el que hi ha ara, hi ha una miqueta d'hort i una miqueta de terra de conreu, molt poca cosa, però l'anem mantenint, la terra de conreu, per mantenir una miqueta el caire de masia.